Bona nit i benvinguts al Cardedeu Informatiu. Bona nit, Anna. Bona nit, Júlia. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem a Benjamí Tous, candidat per les properes eleccions municipals pel Partit Socialista. Comencem, però, amb el sumari. Els trabucaires de Cardedeu presenten les proves de les primeres al·legacions contra la sanció administrativa de 25.000 euros que els ha imposat el govern espanyol per simular l'afusellament del regidor del PP, Jaime Gelada. Els encausats per pintar el mural decideixen destinar els més de 7.000 euros recaptats a la campanya de micromecenatge a una caixa de resistència per l'independentisme i les injustícies polítiques, una vegada absolts. Fa 30 anys que les televisions locals de Catalunya es van trobar a Cardedeu per començar a batallar per legalitzar les emissions. El nostre municipi acollia una quarantena de televisions que el 1984 havien començat a funcionar fixant-se en el model de radiotelevisió Cardedeu. Tres curtmetratges fets a Barcelona s'enduen els guardons dels premis TAC, Terror arreu de Catalunya, en el marc del Cardo Terror. L'Esbarjo Verdi projecta durant tot el cap de setmana pel·lícules de terror combinades amb xerrades sobre els assassins en sèrie. Ho veiem al sumari, la denúncia del regidor del Partit Popular de Cardedeu, Jaime Gelada, contra l'actuació de la colla de trabucaires per una suposada simulació d'un afusellament davant del seu domicili va iniciar un doble procés judicial. Per una banda, un procés penal que va quedar arxivat durant les diligències prèvies i, per l'altra, un procés administratiu engegat per la delegació del govern que ha suposat una multa de 25.000 euros. És contra aquesta darrera sanció que els trabucaires han presentat avui les primeres al·legacions. La resposta a la sanció de 25.000 euros imposada per la delegació del govern al secretari de la colla de trabucaires de Cardedeu no s'ha fet esperar. Aquest migdia, Manel Álvarez, el secretari dels trabucaires contra qui va dirigir-se la sanció, ha presentat les seves proves documentals davant les infraccions que se li imputen. Amb el pla legal que ens assisteix, doncs presentar al·legacions vers les tres infraccions administratives que suposaven aquests famosos 25.000 euros i també s'ha sol·licitat ja formalment el poder accedir a l'expedient, a tot l'expedient sencer, no només a la denúncia, que és fins ara l'única cosa que en tenien, doncs poder accedir-hi per tal de veure realment què és el que n'hi ha en aquest expedient o en què s'han basat la delegació del govern o el subdelegat de govern en aquest cas per imposar aquesta sanció. Si la delegació del govern desestimés aquestes primeres al·legacions, se'n podrien presentar de noves. I en el cas que es tornessin a desestimar, encara hi hauria l'opció d'iniciar un contenciós administratiu que els permetria fer noves al·legacions. Per la seva banda, el regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, ha assegurat que té la intenció de presentar també un recurs en contra de l'arxivament del cas per la via penal. Ho anunciàvem en anteriors informatius i també a l'inici d'aquest programa, Benjamí Tous serà el proper cap de llista a les eleccions municipals pel Partit Socialista. Bona nit, Benjamí, avui et tenim aquí així per fer-te quatre preguntes per encarar aquest possible mandat, diguéssim. Bueno. Benjamí, 7 anys com a regidor a l'Ajuntament de Cardedeu, per què decideixes ara emprendre aquest lideratge dels socialistes més enllà de la renúncia, imagino, de Montserrat Cots? Doncs per la mateixa raó que fa 7 anys vaig decidir embarcar-me en política, en el que és política. Per il·lusió, per ganes de canviar les coses, perquè dius, el que ja no m'acaba de convèncer, tens idees, tens un projecte, tens ganes de canviar i de dir la teva i de participar. Fa 7 anys la decisió va ser ficar-me en el món polític i ara la decisió és presentar un projecte, coordinar un projecte i proposar-lo. Deies per canviar les coses i presentar un projecte, grans línies, allò, grans trets, quines serien les línies d'aquest projecte que voleu presentar? Molt grans trets, sí, molt perquè, gran. Evidentment, el que s'ha de fer el programa i tot, però en primer lloc un tema de gestió. O sigui, entenem o entenc que el que és la gestió municipal s'ha d'encarar des d'un punt de vista, nosaltres sempre diem, sota tres raons de pes, són preu, eficiència i servei. L'Ajuntament ha de donar un servei, serveix per això, no té una altra finalitat, un servei que s'ha de donar de forma eficient i, evidentment, amb el mínim cost possible. I altres coses, doncs, evidentment, amb la que està caient, fa falta proposar noves fórmules de tirar el tema social endavant i per juntar més el que és l'Ajuntament o acostar-lo més al ciutadà, no? Més participació, el que se'n diu democràcia directa. Uh-huh.
tres línies principals de treball. Heu estat força crítics des de dins del mateix partit, força crítics amb el Partit Socialista. De fet, corregeix-me si m'equivoco, esteu a la plataforma d'Avancem, però tot i així us presenteu sota el paraigües de les mateixes sigles. Per què decidiu que sigui així? En primer lloc, no ens presentem sota el paraigua del PSC, segurament hi serà, Progrés Municipal, PSC, però estem encara treballant, però la idea és englobar el màxim de famílies del socialisme possible. La raó a Cardedeu és evident, tenim, sembla, són 1.600 vots, són 4 regidors. Sempre s'ha dit que l'esquerra va fragmentada i ens separem a la que podem. Ens vam plantejar el fet de dir que hem de fer un altre partit, però hi hagi 5 partits d'esquerra a Cardedeu en comptes de 4. Els que som, tots estem d'acord amb la idea de poble, amb la idea amb el projecte social. Diferim en aspectes, la idea, l'ideal del model d'estat que hem de tenir, evidentment, i aquí hi ha opinions per tots els gustos, però al final el que estem d'acord és que, tot i no estar d'acord amb el tema identitari, compartim totes les altres opinions. Llavors era com una mica absurd el separar-nos en diferents grupets. Vam decidir intentar englobar el màxim de gent possible d'esquerres, socialistes, no socialistes, d'Avancem, de NECAT, del PSC i de qualsevol altra via que pugui existir. Ho deies, el punt de polèmica o de discrepància, digue-li, o de separació, de diferència, és la tema de qüestions identitàries. Per tu, com valores el procés, diguéssim, l'actualitat d'aquests últims dies, aquests preparatius cap al 9N? Què creus que hauria de ser? Quines conseqüències hauria de tenir? Què hauria de passar al 9N? Què hauria de ser o què serà? Què hauria de ser el 9N? Doncs entenc que el 9N hauria de ser el que era al principi, quan la forma o la via perquè els catalans decidíssim quin és el model d'estat que volem. Doncs la forma de que tothom qui té una opinió, tant els que voten o els que creuen en la independència, com els que creuen que el model actual no és correcte i s'ha d'avançar cap a algun altre lloc, i els que creuen que ja estem bé com estem, poguessin donar la seva opinió i, per tant, sapiguéssim què volem ser quan siguem grans. És la frase aquesta tan manida, no? Però, en el fons, hauria de ser això, la forma que els catalans decidim com volem o quin model d'estat volem. Sabies que tocaria que trauríem el tema avui després de les declaracions d'ahir del líder socialista Miquel Iceta, en què comparava les eleccions plebiscitàries sobre la independència amb les que va organitzar Adolf Hitler el 1933. Tu com reps aquesta comparació? Com la valores? La primera rebuda és posar-me les mans al cap, perquè era conscient que el dilluns venia aquí i dius, val, hauries de dir-ho ara, no? Exacte. Molt oportú. Molt oportú. No, a veure, en principi, jo crec que no són unes declaracions massa afortunades. No hi estic gens d'acord. Entre altres coses, perquè el procés, les plebiscitàries, són l'única via que ens han deixat. I nosaltres es va proposar, d'altres dies es va proposar un referèndum, es van dir que no, es va proposar una consulta, es va dir que no, s'ha proposat alguna cosa, una consulta de costellada, que anirem a votar, com vam anar a la V-baixa, com vam anar a la cadena, com vam anar l'11 de setembre del 2012, però és que et van dient i ara sembla que aquesta tampoc els agrada. Llavors al final dius, és que només ens queda aquesta via. Per tant, les plebiscitàries no són la millor solució? No, no ho són. Però és que no ens ha deixat una altra via. I el fet de comparar qualsevol cosa amb el nazisme és un error per si mateix. Comparar qualsevol tipus de... És una falta de respecte amb les víctimes, i a més s'ha fet servir tants cops que ja comença a cansar una mica. Per tant, no, jo crec que es va equivocar. Dit això, les reaccions tampoc... Ahir llegia al Twitter algunes respostes, que n'hi havia un que deia, és que em comparin amb els nazis. Ningú t'ha comparat amb els nazis. O no t'has llegit les declaracions o no les has volgut entendre, perquè ningú ha fet aquesta comparació. I un altre que deia, l'Iceta està en contra dels catalans. Ha donat la seva opinió com a català, com la pot donar qualsevol. Llavors, tot plegat és soroll. Tothom fa servir una mica les armes que pot. Però no, en principi la meva opinió és que es va equivocar i que hauria de rectificar.
Un altre concepte que abans deies que a l'hora de justificar per què estigueu sota el nom de PSC és la fragmentació de les esquerres. Aquí a Cardedeu està naixent la Crida, que justament el que intenta és unificar tot això. Tu com valores aquesta plataforma? Creus que arribarà a bon port o arribarà a ser una candidatura viable de cara al 2015? Nosaltres hi vam ser, hi vam anar al principi, i de fet he de dir que si no hi hem anat més, a vegades ha sigut per impossibilitats de quadrar agendes que per manca d'interès. La valorem bé, la valorem molt bé. Des d'un principi, de fet, ja fa temps que intentàvem treballar amb alguna via que poguéssim unificar a tots els partits d'esquerra, entre altres coses perquè a l'oposició, a aquest mandat, ens n'hem adonat que coincidim en molts aspectes i, per tant, bueno, una via d'anar junts d'alguna o altra manera es podia intentar. Quan ens van proposar la idea ens va semblar fantàstica, vam anar. El futur, la possibilitat d'èxit, no ho sé, ja ho veurem. Hi havia postures un pèl dures, un pèl agressives, i que grinyolaven una mica, com a mínim, amb la meva concepció de què ha de ser l'Ajuntament o com ha de ser un equip de govern. Però bueno, estarem observant. Sí, no, és una idea molt interessant i em sembla que el futur ha d'anar cap aquí, d'una manera o d'una altra. Benjamí, fora més de la faceta de política, tu has sigut un dels advocats que ha seguit el procés dels encausats, o ja absolts, de fet, del moral independentista. Explica'ns una mica per tu com ha estat tota aquesta història, que per fi sembla que arriba a un capítol final, però que podria no ser el final. Això, com valores tot el procediment, el posicionament de l'equip de govern? I si tu, com a especialista en lleis en el camp legal, quins propers capítols podria tenir aquesta història? L'inici, doncs, és el mateix que coneixem tots. Hi ha un grup força numerós de gent que decideix arreglar el despropòsit del mur. Es fa una festa popular, es demana permís a l'alcaldessa, es va allà. Bueno, bé. Llavors, bueno, hi ha la politització, aquesta constant, ho porten a la justícia, amb una línia de discurs que ja coneixem d'altres casos, i comença un procés bastant, sota el meu entendre, trist. Això arriba a Cardedeu Legal Advocats, on estem tant l'Adrià Soler com jo mateix, que vam ser els que ens vam encarregar de la defensa dels nou encausats, i ens ho vam agafar des d'un punt de vista, a part de, evidentment, laboral, doncs de dir que no té cap tipus de sentit el que s'està fent, el tema de portar a la justícia qualsevol tema polític. Ho vam defensar de la millor manera que vam poder, I finalment entenc que correctament, perquè l'audiència ens ha donat la raó. Fins aquí tot fantàstic. Vies n'hi ha. De totes maneres es va decidir en una reunió amb els absolts, que ja no hem causats, tot i que tampoc té massa secrets, no donar pistes, i per tant em reservaré. Però tu què faries amb el mur? Com ho solucionaries tu ara actualment el tema? Imagina't, Benjamí alcalde. Fantàstic. Què fem? Si realment sembla que és algo important, sempre hem dit que hem d'acostar l'Ajuntament i la ciutadania. He parlat abans, democràcia directa. Quan una decisió és important i és urgent, l'ha de prendre un grup reduït de gent. Quan és urgent i no important, l'ha de prendre un número més elevat de gent. Quan no és urgent, per què no l'aprenem entre tots? Consulta. Sí, consulta, no només amb aquest tema, n'hi ha molts d'altres, però clar, hi ha un tema que sembla que és important per molta gent, inclús per més d'un regidor. Per què hem de prendre la decisió des de l'Ajuntament? Proposa una consulta, fes-ne 2, 3, 4 l'any, que no sigui de cada cop que se t'acudeixi alguna cosa que hagis de portar a consulta, però establim un procés regular. Escolta, què volem fer amb aquest mur? El volem pintat de verd, el volem pintat de gris, i volem una senyera, i volem una estelada, i que opini Cardedeu, que després ningú es podrà queixar, perquè haurà estat una decisió majoritària. El problema és que quan la decisió la prenen uns pocs, o uns molts, és igual, quan no la pren el conjunt de Cardedeu, sempre hi haurà gent que es queixarà, i que posarà problemes, i que et denunciarà. Bé, doncs moltes gràcies, Benjamí, per haver-nos fet aquesta primera entrevista com a futur alcalde a Pla 2015. Moltes gràcies a vosaltres.
força per aquests propers mesos que et venen fins al maig. Coincidirem primer, el primer punt que coincidirem és el proper dijous, el ple. Correcte. Així que a seguir fent de polític. Moltes ho dèiem a l'entrevista. Els 8 encausats ja han passat a ser 8 absolts, així ho ha decidit l'Audiència Provincial, i dimecres passat l'Assemblea del Mural Independentista doncs, va reunir una vintena de persones per decidir què fer amb tota la xifra recol·lectada per la campanya Jo també hi era. L'Assemblea de Suport al Mural Independentista de Cardedeu destinarà els 7.800 euros que ha aconseguit recaptar durant les campanyes solidàries a una caixa de resistència per fer front a sancions i processos judicials vinculats a l'independentisme. Entre altres, aquests diners podran servir per assumir costos dels recursos administratius que tenen plantejats els trabucaires de Cardedeu, després de rebre fa una setmana una sanció de també és molt, molt evident que també forma part d'una repressió política que s'està produint a Catalunya en general, a Cardedeu en concret, i per tant el que pensem és que en aquest cas també aquest fons també pot ajudar. L'Assemblea serà l'encarregada de decidir en cada cas si s'assumeixen econòmicament els diferents casos que els puguin arribar. Raons pel sí, Marina Llançana, membre del Secretariat Nacional d'Òmnium Cultural, va donar arguments per votar a favor de la independència dimecres passat al CQK. L'acte es va celebrar amb un ull posat el proper dimecres, quan se sabrà on podrem votar els cardedeuencs. A dia d'avui encara es desconeix quins són els locals de Cardedeu que la Generalitat té previst habilitar pel 9-N. Perquè de mentiders, de feixistes, de corruptes, d'antidemocràtics i de lladres. Marina Llançana va venir a Cardedeu per tal d'explicar i informar sobre el moment polític que viu Catalunya i també per donar raons per votar sí a la propera consulta del 9 de novembre. Ha estat un acte central de la campanya per al 9 de novembre de la campanya unitària a Cardedeu, la Marina Llançana. N'estem contents perquè hi ha hagut una participació i una assistència bastant gran i esperem que això continuï així, perquè és molt important que el 9 de novembre anem a votar com més gent millor, perquè és essencial, encara que diguin que la validesa que té, que no és una cosa exactament com un referèndum, en realitat el resultat de participació i del sentit dels vots és essencial de cara al que pugui passar a partir del 10 de novembre. En la xerrada, Llançana va començar fent un repàs dels inicis del procés, ja fa 5 anys. El resum va concloure amb l'afirmació que les societats civils i polítiques de Catalunya han fet els deures i que per això Catalunya ha arribat a una situació com l'actual. També va voler afegir que des de la campanya Ara és l'hora estan contents amb el 9-9-N, ja que cada vegada s'assembla més a l'original i, tot i no tenir el cens electoral, han creat un programa informàtic perquè sigui impossible votar dos cops. Els grans pilars de la campanya que es van dir van ser la capacitat de mobilització, tenir una gran base de dades, convèncer indecisos i recaptar diners sense l'ajuda de subvencions públiques. Per acabar, es va obrir un torn de preguntes al públic. L'historiador Ricard Ginjaume ha fet una investigació sobre els cardedeuencs represaliats al franquisme. En total ha estudiat el cas de 38 persones, 8 de les quals van ser condemnades de pena de mort per diferents successos ocorreguts a la vila de Cardedeu durant els anys de la Guerra Civil. En total, 38 cardedeuencs són jutjats per fets que passen a Cardedeu. Tots, el primer que sempre dirà el testimoni és que són lo conoce personalmente i per ser d'idees izquierdistes. De seguida queda encasellat com a de l'altre bàndol. I llavors desgranaran si havia sigut regidor, si havia tingut alguna activitat política o si havia sigut membre del comitè. Aquests 38 estem parlant d'unes franges d'edat de 17 a 59 anys. 17 anys vol dir que al principi de la guerra és un noi que en té 14. Pel que fa a l'afiliació política, la majoria diuen que eren d'esquerres. Els represaliats, al final, el delicte, se'ls imputa el delicte en funció del grau de proximitat a la rebel·lió. Hi ha gent acusada de rebel·lió, que aquests seran a pena de mort,
i llavors els diferents graus són d'adhesió, d'auxilio, que és la majoria. D'auxilio la pena pot anar d'entre 20 a 12 anys, i els d'excitació, no, de 6 anys. I llavors també hi ha gent que finalment és alliberada. De pena de mort en tenim a Cardedeu, n'hi ha 8, però un és permutat. Hi ha cardedeuencs que tenen, doncs, la pena perpètua de 30 anys, n'hi ha 4. 4 més tindran la pena de 20 anys. Aquests 4 de la perpètua, per exemple, estaven al penal de Sant Miquel a València, però sembla ser que llavors els acaben reduint la pena, i a partir de l'any 43, entre el 43 i el 46, ja surten en llibertat. Ràdio Televisió de Cardedeu comparteix amb 200 ràdios i televisions locals de Catalunya el Premi Nacional de Comunicació. Dimecres passat, la Generalitat va entregar-lo a la Xarxa de Televisions Locals, l'entitat que les agrupa. Ràdio Televisió Cardedeu ha estat una de les més de 200 emissores locals, tant de ràdio com de televisió, que ha rebut una rèplica del Premi Nacional de Comunicació en la categoria de proximitat. Molt contents tots, hem d'estar superorgullosos. Crec que és un reconeixement global a una manera de fer i una manera de treballar. Crec que aquest és el nostre tresor i que l'hem de cuidar tots cada dia, treballant conjuntament i passant-s'ho bé, que és el que sabem fer i sabem fer bé. La Xarxa de Comunicació Local va voler reunir les televisions i ràdios que en formen part en una trobada amb la presència de representants de la Generalitat, les diputacions, ajuntaments i els mitjans guardonats. L'acte va servir als assistents per intercanviar impressions sobre la bona salut de la informació de proximitat. Penso que ha estat un reconeixement clar als mitjans de comunicació de proximitat, a les teles i a les ràdios que estan adherides a la xarxa, i que convenia que es fes aquest reconeixement, perquè realment fa molts anys que funcionen, les ràdios més de 30 anys, les televisions no tants, però la veritat és que entre tots s'ha aconseguit un bon nivell de qualitat pel que fa a la programació, i penso que el reconeixement és just. Prèviament, els representants de la xarxa havien rebut el guardó a la Generalitat de la mà del portaveu Francesc Homs. Perquè quan es tracta d'informació de proximitat, sent el país, sent Catalunya, doncs això, un sol poble, és veritat que en el terreny de la informació de proximitat, de la comunicació de proximitat, les realitats acaben sent ben diferents. I poder sumar tot això i poder-ho posar en valor, que de fet és el que representa i ha estat i és la xarxa més totes les televisions i les ràdios locals, doncs és una demostració d'aquesta obstinació que tenim en el nostre país de tenir present el conjunt del país, tot ell i tots els seus racons inclosos. No? El secretari de Comunicació de la Generalitat, Josep Martí, va dir que el Premi Nacional de Comunicació ha avalat la feina de la xarxa i els mitjans locals en la comunicació de proximitat. La història de les televisions locals té més de 30 anys. La iniciativa la van agafar el 1980 a Cardedeu i 4 anys després ja hi havia una quarantena d'emissores repartides per al territori, impulsades a través des de la societat civil i també des d'alguns ajuntaments. Però aquestes televisions naixien sense una llei que els permetés emetre. Hi havia un buit legal en un moment que només existien dos canals de televisió, els de Televisió Espanyola. I es començava a forjar a Catalunya la creació d'una televisió autonòmica. Per això, l'octubre de 1984, les televisions catalanes que ja funcionaven es van trobar per primera vegada a Cardedeu per començar a batallar com podien legalitzar la seva situació. D'alguna manera van començar a treballar en xarxa, també per compartir recursos, un llegat que avui encara es manté. Feia només 4 anys que Cardedeu havia posat en marxa la seva televisió local. En poc temps havien proliferat una quarantena de projectes similars en diversos municipis. No hi havia llei que ho permetés, però tampoc cap que ho prohibís. Per continuar, s'havien de conèixer i començar a treballar plegades. Això va ser a finals d'octubre del 1984. En principi, molt bon dia, i avui estem aquí a Cardedeu. Creiem nosaltres que, a part de ser un dissabte normal, dia 27 d'octubre, és una data històrica pel que fa als mitjans de comunicació. Ens semblava que des de Cardedeu havíem creat un model, que era el model Cardedeu,
però que també enteníem que era una cosa que no calia que quedés en el mar del que era Cardedeu, sinó que hi havia altres municipis, hi havia altra gent que tenia interès en saber com funcionava aquest model Cardedeu. Això és, mira, és la convocatòria a la primera jornada del futur de la televisió local a Catalunya, que es va fer el 27 d'octubre del 1984, i ho van fer a l'Institut de Cardedeu. El que teníem molt clar tots plegats allà és que jo sempre havia explicat una anècdota al temps de Reagan. Al Reagan li va sortir un gra aquí al nas. O sigui, la gent de Barcelona ens vam assabentar que al Reagan li havia sortit un gra al nas. Però no ens vam assabentar que el dia següent d'aquell gra al nas el carrer València i Mallorca canviaven de sentit. Val? Llavors, la idea era, escolta, per què no podem explicar tot allò que ens interessi a nivell d'aquest tipus, que és una cosa molt, molt del dia a dia del ciutadà, però també tot allò que fem la nostra gent. Justament un dels primers punts que es va aprovar en aquesta trobada va ser la definició de televisió de proximitat. S'entenia que havia de ser un servei públic sense ànim de lucre, normalitzador de la llengua catalana i, sobretot, un mitjà per promoure la participació ciutadana. És un dels aspectes que en va destacar el llavors degà de la Facultat de Ciències de la Comunicació de l'Autònoma, Miquel de Moragas. Aquells anys, Europa ja es començava a debatre sobre la llibertat d'informació amb la publicació del primer informe McBride. Aleshores, és aquí on jo crec que apareix la importància decisiva de l'àmbit comunicatiu local, que transforma la informació en una possibilitat d'acció, una possibilitat, per tant, de participació. El precedent era una trobada que s'havia fet dos anys abans a la Universitat Autònoma entre ràdios i premsa, sobretot comarcal, catalanes. Com a aquí és el neguit de comunicar, és a dir, la societat necessita formes de comunicació. I jo crec que el gran encert de Cardedeu és descobrir que la televisió és possible, perquè en aquell moment, la televisió també serà possible, no tenim prou amb la ràdio, no tenim prou amb la premsa. La gran novetat és dir, no, escolti, és que amb televisió també és possible això. Aquest és el gran salt que jo crec que porta Cardedeu, que després s'extén molt àmpliament a molts pobles de Catalunya. Era una manera de treballar que anés amb la idea d'ocupar un espai de comunicació que fins a aquells moments faltava, que era un mitjà de comunicació que parlés d'allò més proper a un, que fos un mitjà de comunicació que expliqués allò que els altres mitjans no explicaven, i fent-ho d'una manera participativa. La necessitat d'explicar allò que fèiem i de veure com ens movíem i que volíem tirar per endavant, i ara deixo aquí que ens convindria en aquests moments que estem passant, vull dir, si una mica d'aquella, d'allò que vam tindre en aquell moment, potser ara en aquests moments ens aniria de meravella tots plegats. Jo crec que va ser això. Eren televisions de, diguem-ne, de tota mena, eh? Eren televisions que en alguns casos tenien com a projecte, un projecte molt ambiciós, que pretenien gairebé fer una mena de mimetisme respecte a les televisions convencionals, i llavors hi havia altres televisions que potser emetien un cop l'any per festa major. No? Lo complex era com podia encaixar aquests dos models aparentment diferents. Hi ha interès per part del municipi per recolzar l'acció, però no deixa d'estar avui en dia encara en fase de projecte. Pineda, nosaltres no tenim cap mena de subvenció municipal. L'altra principal raó de la trobada va ser començar a batallar per legalitzar les emissions de les televisions locals. Tots vam dir que era legal, però tots sabíem perfectament que era il·legal. Tenint en compte això, pensa que nosaltres vam començar el 84, però ens van demanar que estéssim un any fent emissions, que pujava, desmuntàvem i muntàvem l'emissor cada setmana, i ens l'amagàvem. La nostra obsessió, que va ser una obsessió, jo no sé si malaltís o no, però va ser una obsessió per trobar vies que ens portessin a la legalització, potser vam desaprofitar per fer altre tipus de feina, que anava per aquesta idea d'estructurar millor quina era la manera de funcionar, aquest equilibri entre allò professional i allò amateur, entre el que podia ser una estructura de professionals
i l'accés directe que un mitjà de comunicació com aquest, comunitari de proximitat, havia de tenir, l'accés lliure dels ciutadans cap a un mitjà de comunicació. En aquella trobada es va forjar la creació de la Federació Prolegalització de les Televisions Locals, que es va fundar finalment el 1985 i que tenia el suport del món acadèmic català. La nostra relació amb Cardedeu jo crec que tenia dos vies o dos raons. Una era donar suport a la legalització des del món acadèmic i donar suport des del món, del punt de vista de producció de coneixements. Durant molt de temps vam anar del bracet de la Universitat Autònoma perquè ens semblava una manera, a més, de demostrar la nostra independència, no estar molt lligat a cap administració, no estar lligat a cap grup de pressió, sinó que fos un mitjà de comunicació molt arrelat en els ciutadans. D'aquella relació en va sorgir un projecte amb el qual la universitat faria un seguiment acadèmic de l'experiència de fer televisió a Cardedeu per presentar-lo a la UNESCO. Però el projecte no va prosperar, ja que el llavors govern del PSOE ho va impedir. L'experiència catalana era prou vigorosa com per convertir-se no solament en una experiència extensiva en l'àmbit català, sinó d'exportació internacional. Per què? Perquè Catalunya demostrava que amb una tecnologia relativament pobra, amb uns recursos relativament limitats, modestos, es podia produir informació audiovisual de qualitat. I que aquesta experiència tenia un interès, sens dubte, a nivell mundial. Els primers passos per tenir una llei que regularitzés les seves emissions no es van començar a tramitar al Parlament de Catalunya fins al 1994, 10 anys després d'aquella primera trobada. I no va arribar definitivament fins a la implantació de la TDT, que, malgrat que sigui una contradicció, va suposar la mort de moltes televisions estrictament locals que van haver de passar a ser comarcals o a desaparèixer. Un dels grans problemes que ha tingut, segons a mi em sembla, la TDT, és que ha definit un territori que no respon directament o clarament amb les experiències de la vida política municipal. Hem perdut espai, l'espai municipal. Però si la gent viu en un territori determinat, clar que ell pot tenir, a través de l'internet, contactes internacionals. Per què? Perquè avui la realitat social és complexa. Tot va ser molt lent. I probablement quan el projecte començava a ser madur, estaríem parlant de fa 6, 7, 8 anys, ens trobem en un problema que és la crisi, no? Diguem-ne, la crisi econòmica, que el que fa és frenar molts d'aquests projectes. Només les televisions locals com Cardedeu van poder sobreviure gràcies a que es va reservar un espai a la TDT, a les televisions comunitàries, un espai que el govern espanyol ha tornat a esborrar a la darrera reorganització de l'espai radioelèctric aprovada aquest estiu. Les amenaces, doncs, continuaran com ho han fet en els darrers 30 anys, o potser els reptes, el de saber-se adaptar en el futur als canvis de consum de televisió a través d'internet. Jo crec que el que hauria de passar a partir d'ara és potser recuperar aquell model Cardedeu, que potser amb el temps es va anar desdibuixant, però que com aspecte teòric i com objectiu em sembla que continua sent vàlid. Estem en un moment en què la societat demanda participar. Aquesta setmana, mig centenar de persones s'han acostat al Centre Cultural per gaudir d'una nova aula de cultura, aquesta vegada a càrrec de Pedro Molina. En aquesta ocasió, el convidat venia des del Departament de Periodisme i Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest dimarts al vespre, al Centre Cultural de Cardedeu, vam assistir a una nova conferència de l'aula de cultura. Pedro Molina, professor de periodisme de la UAB, va parlar del futur dels mitjans de comunicació i especialment dels reptes que té a dia d'avui la premsa escrita. A més, des de Ràdio Televisió Cardedeu vam aprofitar per preguntar-li com s'està tractant el procés sobiranista des dels mitjans de comunicació. És una qüestió que aixeca moltes passions, per tant és molt difícil que es tracti d'una forma absolutament objectiva, quan a més una bona part de la població, i a vegades també els comunicadors, els periodistes, formen part evidentment de la ciutadania, i llavors els resulta molt difícil també explicar certes coses fent costat del seu pensament i de les seves emocions. Durant la xerrada, Pedro Molina va parlar de la importància de les televisions locals, elogiant Ràdio Televisió Cardedeu pel seu treball diari i la seva llarga trajectòria. No obstant, afirma que hi ha grups polítics que utilitzen la comunicació local com a instruments de propaganda.
Aquests que veureu ara són en Marc Maestro i en Xavi Fort. Tots dos són del grup de músics que han composat la banda sonora dels documentals de memòria oral de Televisió de Cardedeu. Divendres es van tornar a trobar per gravar les melodies de guitarra que vestiran les converses dels més de 60 cardedeuencs que han parlat davant les càmeres pel projecte audiovisual. De la vila, la crema de l'església o el del... Des de dimecres a la nit i fins ahir diumenge, els assassins en sèrie han estat els protagonistes de Cardedeu. Al Cardo Terror, el Festival de Cinema de la Vila, ha dedicat a aquest sinistre personatge la seva novena edició. La novena edició del Cardo Terror, el Festival de Cinema de Terror de Cardedeu, que aquest any està dedicat als psicokillers, va començar el passat dijous. El seu director de programació ens explica els ingredients del cartell. Passem pel·lícules de totes les èpoques representatives del gènere. Aquest any, com sempre, alguna obra mestra com Psicosis, La noche del cazador, altres pel·lícules representatives com Crímenes del Museo de Cera o Henry Tato de l'Assassino, però també passem pel·lícules noves relacionades amb el tema que s'han vist poc, com Tucker and Dale contra el mal, Dream Home o Wolf Creek 2, per exemple. Un cap de setmana de por, on a més de pel·lícules s'han programat taules rodones, presentacions de llibres i exposicions, i que ha combinat diumenge amb l'entrega del 5è Premi TAC, Terror arreu de Catalunya, el millor curt de producció catalana. Una dona que està a punt d'enfrontar-se amb el terror que ara mateix li arriba. El Cardo Terror ha proposat una xerrada amb periodistes de renom dins el món de la crònica negra. Potser els heu sentit a RAC1. Ells són Pere Cullell i Enrique Figueredo. Anem a conèixer com són realment els assassins segons aquests dos especialistes. També esbrinarem qui va recollir el Premi Odri a la seva trajectòria aquest any. Ells els coneixereu sobretot per... Els assassins en sèrie es poden classificar segons si pateixen una malaltia psicològica o no. Aquest és el punt de sortida de l'anàlisi que van oferir els dos convidats durant la taula rodona del Cardo Terror. A partir d'exemples reals de totes les èpoques, ens van fer un retrat robot del perfil dels assassins. Poc després, el 9 de novembre, mor Mary Jane. Mary Jane és un desastre, diguéssim, perquè en aquest cas la Teresa Guitart, que és la que van segrestar. La Teresa Guitart va estar en una habitacioneta molt petita, vaig veure... Sí. Algunes de les històries han traspassat el límit a la realitat, superant la ficció. El cinema, en tant que vol retratar la realitat, o l'exagera o es queda curt. Sí que va bé, a través d'algunes pel·lícules, poder-te introduir al món aquest de psicòpates i assassins, que és una mica el que nosaltres parlem, sol passar que el cinema, en tant que també és espectacle, té tendència a exagerar i, per tant, les dosis de sang i d'esquitxos i de situacions violentes és més gran. Però, en contra del que pugueu pensar, potser és menys del que ho és en realitat, perquè més enllà de la salsa de tomàquet i el ketchup que puguin posar, reflecteix una realitat molt més dura, que és la mort real, sense sentit, aleatòria, que gent que no està bé del cap va repartint pel món. Per tant, què és el cinema? És un mirall. És un mirall, a vegades no sempre precís, però que et permet entendre una mica com és la realitat. Sí, aquesta mena de festivals serveixen per acostar una temàtica que a vegades doncs pot quedar una mica lluny, tot i que cada vegada més la crònica negra, la novel·la negra, el cinema de psicokillers té més acceptació. Està comptant amb la aprovació del públic. Llavors aquesta és una bona manera d'anar una mica més lluny, més enllà de la pel·lícula que et pot agradar més o menys i de la temàtica que ens planteja i del problema, que si es resol o no, aquests festivals el que permeten és una mica contrastar opinions i fins i tot aportant noves dades que poden ajudar l'espectador a crear-se un criteri nou o veure la pel·lícula des d'un altre vessant que potser no havia pensat. Jo crec que acosta la matèria a la gent, jo crec que és molt interessant, la veritat.
A l'endemà de la taula rodona, els organitzadors del festival van otorgar el Premi Odri a la seva trajectòria a Sergio Martino. El director italià no va poder assistir a l'acte, però va ser-hi present gràcies a un vídeo que ell mateix va fer. Prima di tutto vorrei ringraziare per la serata che avete organizzato. Io también estaba en aquella película. En lloc seu va anar la seva filla Francesca, també directora de cinema de terror, per recollir el reconeixement. Bueno, que habían empezado a discutir, que en principio... Per finalitzar l'entrega, es va projectar la pel·lícula Torso, un dels títols més reconeguts de l'homenejat. El Cardo Terror va acabar ahir diumenge amb l'entrega dels Premis TAC Terror arreu de Catalunya. Aquests trofeus premien els millors efectes especials, la millor interpretació i el millor curtmetratge d'entre 6 obres finalistes. Tots els curtmetratges presentats són de producció catalana. Punt i final a un cap de setmana terrorífic amb l'entrega dels Premis TAC. El Cardo Terror deixa enrere la 9a edició amb un ull posat al seu 10è aniversari. Aquest any una mica menys d'assistents, però valoració positiva des de l'organització. L'afluència del públic està generosa, comparant a l'any passat un pèl baixa, motius, el bon temps, l'oferta d'altres actes, però bueno, tot i així estem molt, molt contents. I els premiats són Jordan Hansen i Matt Zeck, de Sequence, els millors efectes especials, Joe Harsley, també de Sequence, a la millor interpretació, i The Feast of Jesus, el millor curtmetratge, una comèdia gore basada en la vida de Jesús, però en la seva etapa més primerenca i produïda per un equip molt reduït. Aquest curtmetratge el vam fer entre 5 persones, entre els dos directors, jo, el director de fotografia i la noia que feia els efectes especials, també. I bé, entre tots 5 vam estar 11 dies treballant a tope. Bueno. Fent tot, fent els FX, sí. El vestuari, el menjar per tothom, o sigui, sí. Ho fèiem tot entre nosaltres 5. No hi havia més equip tècnic que nosaltres. Els de Feast of Jesus ja tenen 73 premis a l'esquena, un videojoc basat en el curtmetratge i un projecte, convertir l'obra en una pel·lícula. Després de molts anys sense trepitjar els escenaris, Sònia Sánchez, la balladora de flamenc i cardedeuenca, ha presentat l'ESA al CECUCA, una obra de producció pròpia que centra en l'Ello de Sigmund Freud i que a través de pactes amb els músics i els tècnics que intervenen en l'obra, els artistes improvisen. 60 minuts d'improvisació i d'evolució dels sons del cos, del terra i de la guitarra. Una obra que varia en cada actuació però amb una estructura pactada per tal que sigui reconeixible. La balladora de flamenc, Sònia Sánchez, ha volgut reproduir l'impuls més pròxim a allò que el pare de la psicoanàlisi, Sigmund Freud, anomenava l'ESA. La combinació de tres disciplines amb el cantaor Miguel Ángel Soto, el guitarrista David Soler i la bailaora no ha deixat indiferent a ningú. Realmente los tres tienen un talento increíble, cada uno en su ámbito, pero lo muy bueno de eso es que el conjunto de los tres pues da un espectáculo fabuloso. No sé, estoy muy emocionada y no me salen las palabras. Feia 7 anys que Sánchez no actuava a la vila. La cardedeuenca ha admès que, tot i el plus de dificultat que genera quan es balla pels de casa, s'ha sentit molt còmoda dalt de l'escenari. Per mi ha estat molt bé, sempre és més difícil ballar a casa que ballar fora, no? Perquè clar, la gent ja et coneix, sap una mica la teva feina o han vist la teva feina, i llavors és com, bueno, pues, un dia que si mires al públic, la gran majoria de vegades coneixes a tothom que està allà sentat, i llavors hi ha l'emoció, no?, que lliga a les cares conegudes, no? Molt, molt a gust, sí, la veritat és que sí. L'ESA es va estrenar el març passat al Mercat de les Flors, ha arribat a Mèxic, Alemanya i París, i seguirà donant la volta al món, amb parada a Amsterdam, Chicago i França, entre d'altres. El Bar El Pla de la Calma va acollir dimecres passat una sessió de contacontes dins de la 5a edició de Munt de Mots, el Festival de Narració Oral de Barcelona. Amb el títol de Mujeres i Respostes, Rubén Martínez va oferir un conte marcat per la interacció amb el públic i també pel sentit de l'humor. En marxa des del 2010, el Festival Munt de Mots arriba per segona vegada a Cardedeu.
A més, aquesta sessió ha marcat també l'inici del cicle Divendres de Contes, que es farà un cop al mes al Pla de la Calma. Casar a su hija, la princesa. Casarla para garantizar la siguiente generación de reyes y reyes. Y bueno, la princesa no habría problema para casarla, porque era una mujer muy hermosa, muy linda. Así que... En gairebé 50 activitats, que a més de contacontes inclouen exposicions i conferències, el festival d'aquest any està dedicat al català. Una característica de esta edición es que el festival está dedicado al idioma catalán. Entonces la inmensa mayoría de las sesiones estarán narradas en catalán, yo diría que a excepción de esta. Y está además invitados muchos de los mejores narradores de aquí del país, ¿no? De Cataluña. Durant els propers mesos, els contes per adults continuaran aterrant en aquest espai dins el cicle Divendres de Contes. Si fa no fa teatre, preparar un nou musical que ens presentarà al març i que porta per títol Glups. Ahir diumenge es va fer una sessió fotogràfica per promocionar aquest espectacle. Ens hem colat al CQK i hem enganxat el grup Si fa no fa teatre en plena sessió fotogràfica promocional. Després de l'èxit de Superstar, que vam veure més de 1.800 espectadors, la companyia prepara un nou musical, recuperant un clàssic de Degó i Degom. Aquesta vegada presentem Glups, de Degó i Degom, que es va estrenar el 1983. I ara la repesquem. Avui estem fent un assaig d'una coreografia i, a més, estem fent una sessió de fotografies perquè estem fent un petit dossier de presentació i poder-la rodar una mica més. Glups torna a apostar per veus en directe i grans coreografies, amb un repartiment de 10 actors i actrius de la zona. Tot i ser una adaptació, molts espectadors podran reviure la versió dels 80. Sí, diferències n'hi haurà, però alhora jo crec que també els farà recordar una gran obra com va ser Glups, que tota la gent d'aquella època que vam veure Glups la tenim, jo crec, molt, molt, no només al cap, sinó al cor. Picardia, barrets i una provocació al més pur estil dels cabarets berlinesos. En conjunt, un espectacle que promet fer-nos gaudir d'una bona tarda al teatre. Que us esperem a tots el 20 de març, el 21, el 22, i que crec que us ho podeu passar molt bé. Fins aviat. Sense fer soroll, marxem i els deixem continuar assajant. En Mariano Pagès és un arquitecte argentí que va arribar a Catalunya ara fa 12 anys. Mogut per la seva passió pel patrimoni romànic i la fotografia, ha recollit totes les esglésies i ermites del Parc Natural del Montseny i la perifèria en el seu llibre Estels, ermites i esglesioles del Montseny. En total, 80 imatges de les 60 edificacions religioses que hi ha al massís del Montseny. Estels, ermitas y esglesiolas del Montseny és un llibre de fotografia. Són totes fotografies on recojo la arquitectura religiosa del macizo del Montseny. Las fotografías están hechas de noche. Luego yo ilumino el edificio. Entonces, la parte de luminotecnia juega por mi parte. Entonces, eso es un componente totalmente creativo. Y el resto es que en largas exposiciones lo que interviene es el cielo. Depende si hay nubes o si hay luna. El tema de las estrellas, eso lo hace la naturaleza por sí solo. La gente que es de aquí, del lugar, de toda la vida, se sorprende, no solo por la imagen, que es impactante por esto que dijimos, sino por dónde queda esta iglesia. Y esta iglesia queda aquí, a 12 kilómetros de abajo. Esto está apoyado por pequeñas administraciones públicas, que son ayuntamientos, luego también una empresa privada relacionada con el sector. Y la otra parte del financiamiento viene por esta plataforma de micromecenacha, que es el Berkami. Al lado de mi casa había un portón que en el herraje ponía 1732. Y claro, mi país se constituyó en el año 1810. Para alguien que viene de ahí y le interesa el tema, es un mundo porque está lleno. Hay tesoros por todos lados.
Les empreses del Montseny continuen buscant la manera d'atraure més visitants al parc natural. Per això, una desena d'aquests empresaris s'han unit per donar una major oferta als visitants. I avui us n'expliquem una de nova. Durant la tardor, cada dissabte, s'organitzaran excursions que acabaran amb un bon dinar en un restaurant de la zona. És una informació dels nostres companys de Vallès Oriental Televisió. Aquests dies de tardor el Montseny comença a experimentar canvis interessants. Les fulles cauen, surten els bolets i fins i tot es poden degustar alguns fruits silvestres. Per això aquest és un bon moment per passejar i millor si es fa al costat d'un guia que coneix perfectament la zona. Aquest és el servei que ofereix una empresa del Montseny que ha decidit associar-se amb altres negocis de la zona per donar una oferta més completa als clients. El que hem d'entendre és que hem de treballar junts, que el Montseny té moltes possibilitats, però que a vegades els mateixos que hi vivim no ens en acabem de donar. I penso que entre tots, fent pinya i col·laborant entre nosaltres, entre les diferents empreses, podem donar un bon servei, perquè els que vivim i els que hi treballem són bons coneixedors. Per això aquesta excursió s'ha complementat amb una altra visita, en aquest cas el restaurant Font del Montseny. I és que un cop feta l'excursió és un bon moment per omplir la panxa amb productes naturals de la zona. El pack inclou la ruta guiada de 2 hores per 6 euros i els menús poden oscil·lar entre els 15 i els 30. Crec que el futur del parc és el turisme, però el turisme de qualitat i fent una acció sostenible. Vull dir, el que no podem és començar que vingui aquí la gent a buscar bolets com estan fent mils de persones i no repercuteixi econòmicament en el parc. Però no només a nivell del sector turístic, vull dir, el sector de tots els sectors. Això ha de repercutir econòmicament d'una forma o altra. Ara ho han de cuidar i fer-ho molt bé. Hi ha un sector d'empreses que estem intentant fer-ho bé amb el tema de la Carta Europea i altres sectors que es preocupen només de guanyar calés. Actualment, l'Associació d'Empresaris Turístics del Montseny disposa d'una 70ena de socis, dels quals una desena s'han sumat a aquesta iniciativa. Les rutes dels dissabtes s'allargaran com a mínim fins al 27 de desembre. Durant aquests dies de visita als difunts, als cardedeuencs, també podem contemplar el nostre cementiri. Aquesta és l'única obra funerària de Manuel Raspall emmarcada en el corrent arquitectònic del noucentisme. El cementiri ha de ser sentimentalment artístic, artísticament trist, constructivament seriós, sòbriament monumental, pictòricament romànic, decorativament místic, simbòlicament religiós. Manuel Joaquim Raspall, novembre de 1917, traduït de la publicació La Comarca. Cardedeu tenia un cementiri que estava ubicat en el centre de Cardedeu, que era la plaça dels Estalvis de Cardedeu. Llavors, aquest cementiri havia de traslladar-se cap a les afores. Era una de les coses que en aquest moment es feia, traslladar els cementiris fora del que era el nucli urbà. En Manuel Joaquim Raspall era arquitecte municipal de Cardedeu, va ser el primer lloc on va venir com a arquitecte quan va tenir el títol, un arquitecte de segona generació de modernistes que aplica en les seves obres tant el modernisme com l'art déco i la introducció del noucentisme. Raspall té una vinculació importantíssima amb Cardedeu, és on fa la primera casa amb títol i el cementiri. Què és el que passa? El lloc on te troben per ubicar el cementiri és aquest, que queda molt lluny del poble, travessada la riera i a bastants metres més enllà, i per tant ell dissenya i busca l'espai que una mica compleixin els requisits que per ell ha de tenir un cementiri en aquesta època. I aquest és l'espai, diguéssim, per això està integrat aquí en el bosc, no? I una miqueta és el que li permet, no?, crear una obra pròpia. De tal manera que ell és l'única obra de caire funerari que té en tota la seva trajectòria com a arquitecte. Una de les singularitats importants d'aquest cementiri és la seva forma octogonal, que a més està integrat en un turonet que dona cap a lo que és el bosc de pins, que permet que hi hagi una pendent, i la forma octogonal aquesta junt amb la pendent permet que estiguis on estiguis del cementiri puguis veure tot el que és el perímetre. Per tant, estàs com embolcallat de tot el que seria el perímetre del cementiri i alhora tot el que és el bosc per darrere. Què veiem que tingui d'època noucentista? Bé, doncs veiem, per exemple, la porta d'entrada, que és de planxa de ferro. La planxa és un element arquitectònic modern que s'utilitza
en època del noucentisme. El concepte que es tenia de cementiri en l'època del noucentisme és que tots havien de tenir una capella, un pou, una pèrgola, i aquest cementiri té aquests elements. Si ara ens fixem, només entrant en aquest cementiri trobem un panteó magnífic, que és de la família Viader. A continuació trobem dos blocs de nínxols, un el de Sant Ramon, en els quals, fixeu-vos, hi ha una curiositat d'aquest bloc de nínxols, i és que un dels dos blocs de nínxols va donar-se la casualitat de que el propietari de la tèxtil Rase va decidir, era una persona en aquest sentit molt generosa, va decidir que el comprava perquè s'hi poguessin enterrar la gent més pobra. Per altre cantó, hi ha tots els panteons, ens permeten fer una lectura important de la gent, tant estiuejants com gent de Cardedeu, que tenien, doncs, estaven a nivell social amb un posicionament important. El Raspall, a part del cementiri, va fer molts edificis, no només a Cardedeu, sinó també a Barcelona. Llavors jo diria que el que és més interessant de tot és això, és el fet de poder tenir aquesta visió integral, miris per on miris, gràcies a aquesta forma octogonal que ell li dona i aquesta pendent que trobem, no?, d'integració dintre del que és el bosc. Arribem al punt i final d'aquest Cardedeu informatiu d'avui. Abans, però, fem un repàs a les notícies més importants. Els trabucaires de Cardedeu presenten les proves de les primeres al·legacions contra la sanció administrativa de 25.000 euros que els ha imposat el govern espanyol per simular l'afusellament del regidor del PP, Jaime Gelada. Els encausats per pintar el mural decideixen destinar els més de 7.000 euros recaptats a la campanya de micromecenatge a una caixa de resistència per l'independentisme i les injustícies polítiques, una vegada absolts. Fa 30 anys que les televisions locals de Catalunya es van trobar a Cardedeu per començar a batallar per legalitzar les emissions. El nostre municipi acollia una quarantena de televisions que el 1984 havien començat a funcionar fixant-se en el model de radiotelevisió Cardedeu. Tres curtmetratges fets a Barcelona s'enduen els guardons dels premis TAC, Terror arreu de Catalunya, en el marc del Cardo Terror. L'Esbarjo Verdi projecta durant tot el cap de setmana pel·lícules de terror combinades amb xerrades sobre els assassins en sèrie. I fins aquí les notícies d'avui. Ens acomiadem amb novetats respecte als documentals de memòria oral que està elaborant Televisió de Cardedeu. El primer dels documentals que s'inclouen dintre de la sèrie de relats viscuts serà projectat a l'Esbarjo Verdi durant els dies de la Fira de Nadal. Tot seguit, un nou batalleta sobre els becaris que han passat per aquesta televisió local. Bona nit i moltes gràcies. Bona nit.